La màquina automàtica d'ompliment d'escabetx utilitza els polipasts per aixecar materials, estalviant el cost laboral i la seguretat. Adequat per a tot tipus de grànuls i materials sòlids, els materials de màquina flexibles es poden seleccionar segons els materials del producte. Els equips d'ompliment de tipus rotatiu milloren la capacitat de la màquina. Màquina d'ompliment de líquid apta per a tot tipus de líquids amb bona fluïdesa, com ara suc pur, oli de fre, etc. El broquet d'ompliment es pot personalitzar segons la demanda de producció del client. El control automàtic de la màquina de segellat de llaunes fa que l'equip funcioni més segur, més estable i més intel·ligent. I l'etiquetatge de la màquina d'etiquetatge del cos de la llauna adopta el mètode d'ampolla de pinça de cilindre. I l'etiquetatge està controlat per un motor pas a pas, que garanteix que la velocitat d'etiquetatge es sincronitzi amb la velocitat del rotllo de l'ampolla.